Hola, nosaltres som Monte Isla. Presentem la peça On comença el bosc, acaba el poble, que ha sigut premiada pel Temps de les Arts. I som una companyia formada per 3 persones, l'Adrià, l'Andrea i la Ruth. I estem molt agraïts per aquest premi. És una peça on treballem la idea de l'artefacte teatral, l'arquitectura teatral com un element expressiu i partim de la constatació de que estem davant del món i no dins d'ell. Llavors tot l'exercici té a veure amb no posar el públic en un mirall, sinó posar el públic davant de l'altretat, davant del bosc, de la naturalesa, de la idea de paisatge. Llavors, bàsicament, l'espectacle fica el públic al centre d'una experiència, que és una experiència sobretot que parla del lloc des d'on mirem. Llavors, en aquest sentit, el paisatge i la naturalesa es parla una mica, es diferencien en el sentit de que la natura es presenta com allò que és inabastable, que no es pot cernir, i el paisatge és aquella construcció que es fa a partir de la mirada i el pensament, que té a veure precisament amb aquell que mira, que som nosaltres, en aquest cas el públic.